Hola, Albert, aquest sopar de sushi l'estem fent per tu. Albertito, estic aquí amb la Mònica, que estem a punt de posar-nos a les botes. Hem demanat brotxetes i un sushi i, bueno, estem pensant molt en tu, ens agradaria que estiguessis aquí amb nosaltres i aquest sopar, encara que no el puguis tastar, te'l dediquem amb tot el nostre amor i que ens en recordem molt de tu i que, bueno, que rebis molts petons i molta força de part nostra i pensa que t'estimem molt. Mira quin menjar, ojalà poguessis provar, però bueno, disfruta'l veient aquest vídeo i pensa que és dedicat a tu, Vale? Que bo, Mira, jo no he provat mai el sushi, serà la primera vegada, perquè sé que t'agrada molt i, bueno, la Mònica m'ha dit que t'agradaria molt, que t'agrada molt el sushi. Doncs, bueno, Albertito, ho provaré i sàpigues que t'estimem molt, Albertito, estem a París, la mar de Déu. Adéu, Albert, fins aviat, petons. T'estimem molt, guapo, cuida't molt, fins aviat.